Soc Santiago Vilanova, periodista i escriptor, autor de l'assaig L'emergència climàtica a Catalunya, revolució o col·lapse. La mitigació del canvi climàtic és el repte més important de la història de la humanitat i també de Catalunya, perquè comportarà un canvi radical en el model productiu, en les formes de consum i també una descarbonització progressiva de l'economia. Si volem evitar que les temperatures de la Mediterrània no superin els 2 graus centígrads abans del 2030, haurem de transformar de forma radical el model energètic mitjançant les energies del sol i aplicar també un nou model a la gestió de l'agricultura, també de la mobilitat i del transport. Haurem de repensar també el model urbanístic, l'arquitectura, la gestió del litoral, el model pesquer i la gestió també de l'alta muntanya. Els deltes, els aiguamolls, les platges, l'Alt Pirineu seran les zones més afectades pel canvi climàtic. Aquest repte ens ha d'obligar a una nova governança, a una nova gestió política transversal i també a una participació democràtica de la societat civil mitjançant convencions comarcals pel canvi climàtic. El repte és decisiu i molt important per Catalunya. O reaccionem ràpidament o deixarem el col·lapse climàtic per les futures generacions. I recordem, el canvi climàtic no té vacunes.